Bon dia, així és, i preocupen sobretot els que tenen la barca fondejada fora del Club Nàutic. Avui el vent bufa molta de força dins la badia del port de Pollença i això posa en perill la subjecció de les embarcacions que es troben enganxades a una boia. Precisament nosaltres avui de matí ja hem vist com alguns propietaris d'embarcacions s'apropaven fins al port per comprovar l'estat en què es trobava la seva barca a causa d'aquesta temporal. La costa nord de Mallorca, el Llevant i també la costa de la Serra de Tramuntana. El temporal marítim és avui molt fort i durant aquesta jornada es poden registrar onades de fins a 5 metres d'altura. A més, també hi ha decretat l'avís groc per vent i al far de Cap de Pere ja s'han registrat avui de matí ràfegues de fins a 116 km per hora. Un temporal que, a més, també ha vingut acompanyat d'un important descens de les temperatures que avui ja han davallat prop de 8 graus respecte de dilluns. Pues el tiempo, vamos, fatal. Y para unas Canarias, peor todavía. Claro, para que estamos acostumbradas a... Nosotros en Canarias, con 17, 18 grados, estamos muriéndonos de frío. Imagínate, hoy parecemos cebolla. Los primeros días estupendo, el tiempo, pero ya desde ayer, hoy, tal temporal tremendo, pero bueno. Recyclists. Som ciclistes, però avui no fa dia per sortir amb bicicleta. Fa massa vent. És millor prevenir que lamentar. La meteorología daba 30 nudos, pero aquí hay mucho más. Y entonces todos los cabos que amarran están en peligro. Tengo un amigo también que vive en el barco ahora y bueno, es una situación bastante no crítica, pero bueno, mucho respeto al mar, eso seguro.